Anem a parlar de la correcció de les activitats de la FIC perquè veiem clar recursos per poder mantenir la correcció al dia i, sobretot, si no la portem al dia, poder posar-la al dia. Podem qualificar les activitats o bé per activitats, és a dir, fixar-nos en cada activitat i corregir per tots els alumnes, per tots els participants, o bé per participant, és a dir, fixar-nos en els participants i llavors anar corregint les tasques de cada participant. La correcció per activitat la fem normalment al llarg del curs. Ho fem tasca a tasca i segons anem encomanant les tasques i posant els terminis, doncs anem corregint les tasques de cada alumne, lliurats per cada alumne, i també hi ha la possibilitat de corregir les tasques en una llista en la que surt tot l'alumnat, tasca a tasca. També es pot corregir per activitat les tasques o correccions endarrerides i es fa igual que durant el curs, o bé repassant les tasques en la llista de tasques del curs, o bé anant al qualificador i anar tasca a tasca. També es pot qualificar manualment en algun cas, és a dir, forçar una nota determinada dins del qualificador, i també es pot, des del qualificador, corregir per participants, però això seria ja la següent opció. Corregint per participant ens podem trobar en dues situacions, que durant el curs, per algun motiu, perquè volem fer un seguiment individual d'algun alumne, d'algun participant en algun cas, podem llavors fer el seguiment i qualificar les activitats per participant, és a dir, mirant un participant i totes les tasques que aquest participant ha lliurat. I és més freqüent fer-ho al final del curs, per assegurar que en efecte hi ha una justificació per certificar o no l'activitat formativa en conjunt, i normalment el que fem és mirar aquells casos en els que en el qualificador general ens sorgeix algun dubte. I el millor és passar a veure-ho amb un exemple en Odissea, en algun curs. Bé, aquí teniu un curs d'un centre. Recordeu que aquí hi ha un desplegable que dona opcions dels menús, també els meus cursos, etc. I llavors es pot anar directament a veure els participants i es pot anar directament a veure les qualificacions. Molt bé, la correcció tasca a tasca seria anar mirant les diferents tasques, ja siguin fòrums en els que hauríem d'entrar i en el cas de que siguin qualificables, doncs hauríem de qualificar els missatges que han posat els alumnes. El mateix sistema faria el càlcul, si és que han posat diversos missatges, doncs faria el càlcul a partir de la suma de les qualificacions dels diferents missatges o segons s'hagi especificat en el fòrum. O aquestes tasques de tipus lliurament, com aquesta que diu llista de verificació del feedback, de la sessió 1, doncs aquesta tasca també es podria fer clic i llavors veuríem la qualificació. Anem a veure l'aspecte que té quan entrem com a docent en una tasca que s'ha lliurat o no s'ha lliurat, però en tot cas s'hauria d'haver lliurat. Llavors hi ha l'enunciat, tal com el veurien els alumnes, però en lloc de tenir la tramesa, tenim el resum de com està la cosa. Llavors tenim quants participants hi ha del curs, quants han tramès la qualificació, han tramès la tasca i quantes d'aquestes tasques necessiten qualificació. Aquí veiem que en aquest cas no s'ha qualificat cap de les tasques que s'han lliurat, que s'han tramès. Llavors el formador haurà de fer aquest esforç de revisar aquesta activitat i veure de quina manera pot justificar o avaluar les trameses que han fet els alumnes. Llavors,
Coses interessants d'aquesta part. Veig aquí dos botons. Un diu visualitza totes les trameses i un altre diu qualificar. Anem a veure què fa cada un. Si li dono a qualificar, no retallaré els espais del que triga en carregar perquè està bé que sapigueu que a vegades triga a carregar. Aquí tenim una tasca del senyor que ha lliurat aquesta tasca, però l'estudiant no ha fet cap intent. Anem a veure si canviem d'usuari, tenim sort, tenim més sort. Aquí sí que hi ha una tramesa. Per exemple, doncs ara veiem aquesta participant que ha fet la seva tramesa. No? Hi ha un document, es veu el document en l'espai de la finestra del PDF, però no hi ha qualificació. Doncs aquí s'hauria d'haver posat fet, cal revisar o no fet en funció de com considerem que està aquesta tramesa d'acabada. Se poden posar també comentaris, en el sentit de que si considerem que cal revisar-la, doncs hauríem de dir què és el que està bé, fins a on o què és el que esperaríem que sortís en la tramesa i orientacions per completar-la. I llavors el que faríem seria, aquí baix de tot, li diríem deixa els canvis si ja no volem corregir més o deixa i mostra el següent. I aquí hi ha un tic que diu notifica l'estudiant. Si no el desmarquem, s'enviarà una notificació a través del mateix entorn o per correu electrònic, depèn de com ho tingui configurat el participant. De moment, això jo no ho faré perquè no soc qui ha de corregir aquesta tasca i llavors doncs simplement us ensenyo com funcionaria. Podeu, per tant, anar passant d'un a l'altre, d'un participant a l'altre, seguint aquestes fletxes d'aquí dalt, que diu canvia l'usuari, d'acord? I també fins i tot podeu desplegar i veureu la llista d'usuaris. Molt bé, doncs això seria la manera de corregir aquesta tasca en concret. I seguint amb les fletxes podríem corregir totes les que s'hagin lliurat. Torno enrere. Molt bé. L'altre botó, en lloc de qualificar, visualitza totes les trameses. Quan dic visualitza totes les trameses, el que veig és una mena de llista, on estan tots els usuaris, el nom i cognom, i els botons per fer la qualificació. Si ja hem vist a classe els documents o és una activitat que s'ha fet a classe i l'heu vista i ja sabeu que han lliurat el que han lliurat és correcte, etc., no cal anar un per un. Llavors, com es podria fer? Doncs es podria activar la qualificació ràpida. Si aplico qualificació ràpida, llavors automàticament apareix un calaixet aquí on puc puntuar el lliurament. Però és molt important que tinguem ben clar que s'ha de revisar, que s'ha de veure si realment s'ha lliurat o s'ha de tenir molt clar d'haver-ho vist a classe si és un document que es tramet després. Veieu que si s'ha tramès el que s'havia de trametre, hi ha una etiqueta verda aquí i si no s'ha tramès, hi ha una etiqueta grisa. Llavors, si considereu que sí que s'ha tramès perquè en realitat ho heu vist a classe, us ho ha ensenyat i deu haver un error, doncs llavors ho haureu de justificar en la mateixa retroacció. Per exemple, en la qualificació haureu de fer alguna rectificació, alguna indicació sobre que el document no s'ha lliurat finalment, malgrat que tingueu constància de que s'havia fet. Per tant, és important no deixar cap qualificació que no es pugui justificar. I s'han de qualificar totes, és a dir, si és fet, és fet. Si és no fet, és no fet.
Vale? I si és cal revisar, cal revisar. No deixeu sense qualificació una tasca només perquè aquell dia no hi era. S'havien de fer totes, s'han de fer totes. Per tant, si no s'ha fet, doncs no es deixa sense qualificació, es posa un no fet. Vale? Això és important. Només es deixen sense qualificació les que no s'havien de fer. Per exemple, si esteu corregint tasques de Classroom, evidentment les de Moodle no s'han de fer, o al revés, d'acord? I aquelles sí que estan sense qualificació, les que no s'havien de fer. Però les que s'han de fer i s'han de qualificar. Vale? Quan has fet diversos canvis de qualificació, els pots deixar tots a cop i llavors aquí tens l'opció de notificar els estudiants o no, si prefereixes esperar a que arribin a classe per poder-los fer comentaris conjuntament. Si vols anar més per feina, pots filtrar els participants segons com està l'estat de la seva tramesa. Torno a anar a un botó de qualificar d'algú que hagi tramès. Quan estem veient aquesta vista, podem tornar a visualitzar totes les trameses sense deixar la qualificació si no volem, vale? Simplement fent clic aquí en visualitza totes les trameses. Vale? Bueno, això seria la correcció tasca a tasca segons el fil del curs, segons va procedint l'evolució del curs. Molt bé. També tenim l'opció de fer les qualificacions directament des del llibre de qualificacions. Faig aquí, clic i tinc el llibre de qualificacions de tots els membres participants del curs. Vale? Llavors, hi ha un parell de qüestions interessants. Igual que s'arriba aquí, d'aquella via, amb el botó de la dreta, des d'aquí, des del menú, també podem arribar al mateix lloc, a les qualificacions. Vale? I ara amagaré allò perquè així el veurem més ampliat. Llavors, mireu una cosa, fixeu-vos, el qualificador en realitat aquest està ajustat perquè sigui més fàcil de llegir. Vale? Veieu que hi ha com categories per mòduls i una mena de resum final total del curs. Vale? En realitat, això no està així en els vostres cursos normalment, sinó que estan totes les tasques una darrere l'altra. Això ho desplegaré perquè les veieu totes les que hi hauria. Aquí està posat el de retroacció, vale? L'activitat d'àudio, l'activitat de rúbrica. Llavors, per anar viatjant pels continguts hi ha una barra a baix de desplaçament, vale? I es poden veure totes les activitats. Clar, si no s'han fet categories, no s'han organitzat d'alguna forma les qualificacions, doncs tot això queda molt estirat i molt difícil d'entendre, i fins i tot desordenat. Però és el que hi ha. Jo intentaré organitzar els que pugui, però no puc garantir-vos que pugui organitzar tots els llibres de qualificador, tots els informes de qualificador. Això es fa des de categories i elements, configuració del llibre de qualificacions. Però no cal que ho feu vosaltres perquè ja és una tasca que ja aniré fent jo segons vagi veient que aneu acabant, però a més és una feina que no es nota de cara a l'alumne, només és per posar-ho més fàcil als formadors. Bueno, doncs això, a l'informe del qualificador podem veure les tasques que hi havia i si fem clic a la tasca, llavors anem a la tasca i podem corregir la tasca. Per exemple, faig clic aquí i estic en aquesta pantalla qualificar o visualitzar totes les trameses. Vale? O sigui que la part de la superior, de la fila superior, cada columna es correspon a una tasca o a un total o a una mitjana, vale? I allà és on podeu fer clic per anar a corregir aquella tasca per tots els alumnes que la tinguin lliurada. Vale? Alguns podeu veure que no tenen lliurada o corregida cap tasca. Vale? Llavors, en aquest punt també podeu fer una qualificació manual, vale? Sense anar a veure la tasca. Vale?
però sempre és millor fer-la des de la tasca, podem veure el que s'ha lliurat, etc. I sempre, si feu alguna modificació manual, hauríeu d'editar, hauríeu d'explicar en la retroacció per què feu aquest canvi. Vale? Molt bé. Això, per tant, són les diferents formes de fer l'avaluació o la qualificació per tasques. Vale? Per tasques. Llavors, quan veiem el qualificador, quan estan corregides, es veu que estan corregides, vale? Perquè hi ha un fet, no fet, algo, vale? I és molt important que si està no fet, doncs marqueu no fet, perquè això us indica que allò ha estat corregit. I si ho lliuren més tard, no passa res, podreu canviar la qualificació, vale? Però heu de qualificar-ho en el moment que considereu que ja s'hauria d'haver lliurat, doncs heu de qualificar les tasques. Bueno, m'estic enrotllant molt i això vol dir que potser haureu d'accelerar el vídeo a doble velocitat perquè vagi més ràpid. Anem a veure l'altra part, la correcció a partir d'alumne, vale? És a dir, en lloc de per activitats, per participants. Llavors, aquí al costat d'on estan els noms i les adreces electròniques dels alumnes hi ha dues icones. Vale? Es desplega un globus, el llapis diu vista única per la persona en qüestió. Vale? I al costat hi ha una graella i diu qualificacions d'aquesta persona. Vale? Bueno, doncs anem a agafar un qualsevol, per exemple, i primer miraré què passa quan dono a vista única. Quan dono a vista única es veu d'aquesta persona les qualificacions que té. Vale? D'acord? I la retroacció que s'ha fet. Surt en HTML, però es pot modificar si cal. El que vols canviar, vale? I llavors fer el canvi. Vale? Si no, no el canviareu. Vale? Això és per canviar les notes, una vegada posades, i veieu així tota l'evolució d'aquest alumne i les seves mitjanes segons i les seves qualificacions segons tasques i mòduls. Vale? Categories. Vale? Bueno. Podeu canviar d'usuari amb aquest desplegable també i bueno, doncs, més o menys aquesta és la idea de com funciona aquesta part de veure les qualificacions segons aquest llapis petit, vista única, vale? Llavors anem a provar unes qualificacions en el format aquest de la graella a veure què surt. Vale. Doncs veieu, aquí surt més maco, surt una mica més separat per categories. Vale? Llavors es veu que s'ha tret en cada categoria i només surten les que s'han qualificat. És a dir, si no hi ha hagut qualificació no es veu. Vale? Però surt en forma de resum. D'acord? En forma de resum segons categories. Vale? Si el que voleu és veure tasca a tasca, llavors heu d'anar, torno enrere, al llapis. Vale? Si aneu al llapis, llavors és quan veieu no només la categoria, sinó cada qualificació. Vale? Molt bé. Llavors, si voleu anar a tocar des del lloc que toca la qualificació d'una tasca, feu clic aquí a l'esquerra i us portarà a aquella tasca. Busqueu la persona i llavors podreu fer una correcció ordinària, una correcció normal. Vale? Si ho feu des d'aquí, doncs la part de retroacció l'haureu d'escriure, que bueno, quedarà com quedarà, perquè si no, normalment hauríeu d'escriure codi HTML, però no ho fareu. O sigui, llavors no quedaran salts de línia, quedarà un format una mica estrany quan ho vulguin veure. Vale? Però veieu, la idea és que es veu totes les coses que hi han qualificades. Repeteixo, podeu fer la qualificació o bé per tasques o bé per persones i la manera de comprovar com estan les qualificacions, quines falten, quines no falten, és amb el llibre de qualificacions, que és aquest botó o el menú d'aquí. Vale? Bueno, perdoneu tot aquest que m'he estès massa i fins una altra.